Passem ara el torn al grup socialista. Té la paraula la diputada Marta Moreta. Gràcies, presidenta. Síndic, a tota la gent que els acompanya i públic que està avui present aquí a la sala. Bé, poques coses més s'haurien d'afegir al que ha comentat la meva companya Carmen de Rivera, perquè ja ha fet un ampli i extens explicació del que hi ha aquí. Jo em voldria centrar més en alguns temes més concrets que tot seguit els hi explicaré. L'avaluació del síndic de la llei 19/2014 a veure, assenyala diverses vegades que no s'ha pogut analitzar un històric, sinó s'ha avaluat pocs mesos de l'entrada en funcionament de la llei i, per tant, les conclusions i recomanacions que se'n fan s'ha d'agafar com a poc mesurades i, per tant, hem d'agafar-les amb prudència. Voldria fer algunes consideracions sobre les recomanacions del síndic, com ara la de proposar l'eliminació del termini de 30 dies, com a obligació de l'administració per lliurar la informació al ciutadà, ja que la manca de personal, sobretot recalco això, la manca de personal que pugui atendre la immensa demanda d'informació que ha ocasionat l'entrada en vigor d'aquesta llei, fa que en alguns casos les administracions locals més petites en concret i els serveis jurídics i administratius s'hagin vist molt desbordats. Molts ajuntaments d'aquests han recorregut a la Diputació per poder fer una anàlisi de la llei i de l'aplicació dels mecanismes que em puguin ajudar a considerar i com actuar davant l'abús del dret que alguns ciutadans estan fent, circumstància que no hem sabut llegir en l'avaluació del síndic i que seria bo que ho recollís en el proper informe, perjudicant els interessos de la resta dels ciutadans per l'obligació de respondre en 30 dies en la informació requerida. El Parlament tots sabem que legisla i els ajuntaments executen i els problemes se'ls troben als ajuntaments. Mirin, no és el mateix que una administració local tingui 400 habitants que en tingui 4.000, 40.000 o 400.000. És evident que la llei està feta en un conjunt global, però s'han d'adaptar i, per tant, el que deia ja també la Carmen de Rivera és que ens manca aquest reglament. No és el mateix i no es pot comparar. I això ho tenim tots, em sembla bastant clar. En alguns casos es porten comptabilitzats més de 30 consultes i sol·licituds d'informació per part d'alguns ciutadans, organitzats que busquen el perjudici del bon funcionament de l'administració, perquè també hi ha ciutadans que busquen aquest perjudici. En aquest sentit, la Comissió de Garanties d'Accés a la Informació Pública ha estat receptiva a analitzar aquest abús. Aquest abús de dret que s'està produint i no ho he sabut veure en les recomanacions del síndic, això. Per tant, estaria bé que suposés com a deures de futur. En definitiva, l'informe assenyala una bona part dels problemes que la implantació de la llei s'està generant. Entre ells, l'entrada en vigor de la llei no ha anat acompanyada, sobretot, d'una assignació de recursos, com vostè mateix deia, per aplicar-la. I aquesta circumstància té més impacte en les administracions de menys dimensió, com ja es deia, i aquest aspecte es destaca en les conclusions finals que comparteixo plenament. Els canvis que imposa la llei requereixen una inversió de recursos significativa. Espero, doncs, que el proper pressupost d'aquest govern que està negociant amb la CUP hi hagi específicament una partida per poder desenvolupar aquesta llei i aquesta hauria de ser una de les recomanacions més clares en les conclusions finals. I de no ser possible la recomanació hauríem de poder fer possible una revisió de la llei. I ho deixaria aquí. Moltes gràcies. Gràcies, diputada.